Bé, s'ha de tenir en compte que res de tot això hauria estat possible si jo no hagués aconseguit desviar l'atenció d'aquesta colla de guàrdies abans. Molt bé, ara només has de deixar que en Salinas s'encarregui de la resta. Com carai s'ho deuen haver fet aquests nens per poder sortir d'allà dins? Ai, caram. Te'n recordes de quan et guanyava, Lan? Suposo que vas aprendre uns quants trucs de combat dels meus, oi? Aquestes jugades les va copiar de mi, en Lan. I què més? Potser en Lan i en Shot són bons ciberguerrers, però és una passada que es carreguin l'estadi. I els 3 mundials darrere d'això. L'or positiu d'aquesta zona està barrejat amb terra, per això està ple d'impureses. La veritat és que s'assembla a un mineral comú. I per la teva informació, no vull ser caçador d'elements per salvar el món o per algú altre. Això ho faig només per mi. Molt bé, ja me n'encarrego jo. Però primer haig d'enllestir la missió que m'han encarregat aquí. La tècnica de la sorpresa, m'agrada la idea. Molt bé, ho provarem. Així, vosaltres practicareu la tècnica i jo compliré la missió. Matarem 2 pardals d'un tret. Us presento la Tamiko, el meu periquito. Que voleu posar pegues a l'amor entre un noi i un periquito? La Tamiko és la reina de la pista. És famosa al meu barri, queda clar? Què, alguna objecció? Sisplau. L'aniversari i el Nadal són els 2 grans dies que s'han de compartir amb la parella, però ho havies espatllat! Vols dir? N'estàs segur? Més que això, per exemple? Tècnica especial del combat floral. Peta els esquiladors! Soc l'antic cap de l'esquadró de rapador G de l'Imperi Margarida. Em dic Crisantem. I he vingut per emportar-me el supervivent del país dels pèls. Vaja, sí que has crescut. Recordo que l'última vegada que et vaig veure eres així de petit. Ja estàs? El meu pis és al capdamunt d'aquesta pujada. Som-hi! I tant que sí. Què, doncs, comences la demostració? El meu pis és cap allà. Des d'aquí hi ha 20 minuts amb cotxe. Jo no ho he escrit, això. Per molt que m'hi trenqués les banyes, a mi mai se m'haurien acudit aquestes paraules. Segur que el doctor Gaital, el psicòleg, et diria alguna cosa com: si ens endinsem a buscar la causa, no serà gran cosa. Va, intenta recordar la teva infantesa. Oi que sí? Quan tinguem fills, ja veuràs que aviat oblidaràs que va ser agent de l'FBI. Llavors, no tindràs temps per deformacions professionals. És clar que, parlant amb això, la conversa no quedarà gravada i és prou potent per parlar a curta distància, fins i tot sota terra. Ho té tot calculat. Hem vingut a recuperar la mercaderia, nois. Afanyem-nos perquè el client ens espera. Què us sembla si anem per feina? A veure, qui serà el meu contrincant? Ho sento per tu, però he decidit deixar aquesta feina. Diguem que aquest cop i per una vegada ja m'he divertit prou. Ja és aquí, ja és aquí! Vine cap aquí, acosta't! Deu fer uns 18 metres. Quina passada! Quins ulls tan enormes! No fotem, ara que ho tenia tot preparat per gravar l'especial sobre Ranga fan aquest rotllo de programa. Ja sé que ha estat ferit pel propi Hades en persona, però és el cavaller Sísif, es despertarà i tornarà al camp de batalla. És inconcebible que puguin entrar d'aquesta manera al santuari. Si l'infern és el lloc per castigar els mortals eternament, el món oníric és com una presó. L'ordinador diu que la teva probabilitat de guanyar és d'un 97%. Tens raó, Jot. En Mega Man no té cap possibilitat. I si s'atreveix a fer-nos alguna mala passada, estigues segur que el suprimiré del tot. Tècnica de combat poligonal, polígons meteorit, us enfilaré! No ho entenc, però si la còpia era perfecta, com ho ha pogut descobrir? I a mi què m'està passant? Caram, però què coi em passa? I això què vol dir? Deixeu-los anar, desgraciats! Torneu-nos la barca! El cap dels pescadors els vol vendre al circ. Què vols? Escolteu, l'ambaixador està esperant a la platja. Diu que si no li torneu la princesa us imposarà un càstig molt dur. No ho sé. Em sembla que no els he vist mai per aquí. A més, el noi que vivia al costat no tenia gaires amics. Era una persona molt solitària. Ja ho entenc. Apa, adéu, ja n'hi ha prou. Com suspengui la signatura, serà culpa seva. No puc perpetuar més aquest engany. Hi ha en Toji. Està a l'hospital d'Odawara.
Avui per fi donaven d'alta a la seva germana. I, Cari, no trobes que és genial? Ara que hi penso, un ocellet m'ha dit que la Yanami t'ha muntat una festa. Em moro d'enveja! Missió 8. La conductivitat de l'orgull. Missió 6. Una reacció del cor. Missió 14. La caiguda lliure del destí. Dels 3 detectius que has anomenat, el de més rang és el tal Yagami, oi? Haurem de segrestar la filla d'en Soichiro Yagami, la Sayu Yagami, immediatament. Ara, la qüestió és saber si en Kira va utilitzar aquest quadern o no. I si ho va fer, sabia que aquestes regles eren falses? Ens vas de primera perquè la gent no et pot veure. Surt i vigila. Entesos? De fet, pels interessos de l'FBI, potser ens convé més que el noi continuï desaparegut. No pateixis per mi. Sempre he presumit de tenir una intuïció extraordinària. No sabia que arribaries tan lluny. Al final tot ha anat exactament com el nano va dir que aniria. Però que se t'escapés davant d'aquell nano que el teu malnom era 0 va ser un gran error. Rei Furuya, no et distreguis amb el que tens al davant. I si vols un bon consell, no intentis empaitar la presa equivocada. El cas està resolt. L'únic que falta és dir en veu alta el nom del culpable. Exacte. Tornaré al lloc on era abans i miraré de guanyar temps. Mentrestant, procura desactivar el detonador. No. Ja no tenim més marge de temps. Aquí tinc un dels cervells... No. El cervell més intel·ligent de tot el món.